Gràcies a tots els que heu assistit avui. Si algú volgués revisar el seu dictat, doncs pot venir al Servei Local de Català en l'horari d'atenció al públic, que el revisarem conjuntament i podem mirar les faltes que vulgueu. Passo la paraula a la Núria, que us volia adreçar. Ja per anar acabant, només agrair-vos l'assistència una altra vegada. Estem molt contents perquè l'èxit de participació aquest any ha estat molt alt i l'ambient també ha estat molt festiu, com altres anys, no vol dir que els altres anys no hi sigui, però aquest any ha sigut molt festiu, molt lúdic, el que és, com ja he dit al principi, aquest dictat. I espero no haver creat un precedent, una anècdota que us he explicat del meu primer any, que vaig haver d'entrar en sorteig, però aquest any hem batut rècords, perquè aquell any ens vam disputar 2 persones, aquest any 14. Això vol dir que el nivell està pujant i bé, moltes felicitats a tots. L'any que ve us tornem a esperar i espero que sigui més i que hi hagi més premis.